El Biogàs Talent és un curs que ha de poder donar resposta al repte immens que tenim pels propers 5 anys. El 2030 haurem hagut de fer totes les plantes de biogàs que podem fer en tota la història i per tant ens calen professionals que el dia següent de sortir del curs puguin començar a treballar en aquest tipus de projectes. És un tema molt nou per mi, però m'està resultant molt enriquidor i crec que serà profitós a nivell laboral i personal. El que buscava, els objectius del curs, era intentar situar-me quina és la realitat del mercat, en tecnologia, riscos, quines demandes, i la veritat és que surto molt satisfet.